Senyores i senyors, i continuem amb el Very Huevo de Pa de Plom. En este vídeo només volíem expressar això. Que asco de país, me caguen Déu, quina puta merda. Només volíem dir que això és un esperpento nacional. Que si Berlanga alçara el cap diria, això què? Vaig a fer escopeta nacional número 4, escopeta nacional número 5. Per l'amor de Déu, ara parlarem de la sentència del procés. Però penseu per un moment en tot el que han viscut estos dies. És que és molt xulo, la exhumación de Franco. Les abueles ahí a la porta de la basílica. Queremos ir a misa, queremos ir a misa, queremos hostias, dadnos nuestras hostias, queremos comulgar. Que dius, que xulo, mireu en YouTube. També hem tingut el dia de la hispanitat, un altre esperpento nacional. Hem tingut el paracaidista dir, la farola, lleveu la farola i... Després el pobre home va anar a parlar amb Leticia i Felipe i li va dir, es que le pasa muy mal, es que m'han dejado colgando la hijo de puta. Que bonico el dia de la hispanitat. I ja, jo què sé, si tenim hasta Abascal en el hormiguero, que xulo allí pujant l'audiència i dius, hòstia puta. I ja per acabar de cagar-la, senyores i senyors, per a l'esperpento nacional hem tingut ahir, el dilluns, la sentència del procés. 13 anys per a Junqueras, 12 anys per a Romeva, que dius, això quina merda és, per l'amor de Déu. Què és per dir-los? Che, Junqueras, Romeva, si vos hi més a compte traure els tanques i les pistoles en el Congrés, si vos hi més a compte, no passa res. Penseu que en un futur, senyors, penseu que en un futur els xiquets estudiaran en els llibres grandes revolucionarios de la història. Emiliano Zapata, està, jo que sé, Gladiator, estarà William Wallace en Escòcia i Junqueras, aquí, Gina, en les pistoles, ei. Senyores i senyors, això és una vergonya. L'únic que volíem dir és que Pablo Casado ara, no és un pergau, està proposant a tota Espanya que sea delito la rebelión sin violencia. Rebelión sin violencia. ¿Qué? De pensamiento. Rebelión de pensamiento. Així que, vosaltres, anem a dir-ho públicament, podeu anar ja denunciant a Pa de Plom perquè mos podreu acusar ja no de sedición, sinó de seducción.